A tot l'estat hi ha 95.000 persones incapacitades judicialment. Les seves famílies fan aquest pas per evitar que ningú els pugui enganyar. El jutge nomena algú per ajudar aquestes persones a tenir cura dels seus diners. Però moltes vegades la persona incapacitada perd el dret a votar. És el cas de la Dolors. Dolors, hem vist que ha votat la teva mare, però tu no. Per què no pots votar? Jo no puc votar perquè estic incapacitada legalment i ja porto 10 anys sense votar. La meva mare, que és la meva tutora, em pot firmar segons alguns documents i protegir d'algunes coses econòmiques, menys que algunes coses com poder votar, que és el dret a sufragi. Què t'ha preguntat el jutge per decidir que no podies votar? Aquesta pregunta no me la va fer, vull dir, no m'ho va preguntar. Creus que tens criteri per poder votar sense que ningú t'enganyi? Sí, jo tinc criteri, tinc opinió, pensament, llibertat d'expressió, com qualsevol persona i com qualsevol ciutadana del món. La Marta sí que pot votar, El jutge li ha retirat aquest dret. però la sentència encara no és ferma. Per què consideres que és important anar a votar? Per millorar la ciutat, Com t'has informat per decidir el teu vot? per telenotícies. La Marta pot votar perquè la sentència no és ferma. Com ha anat tot plegat? Primer vam demanar la incapacitació parcial per preservar el seu patrimoni, però el jutge el que va fer va ser donar-li la incapacitació total i treure-li el dret a sufragi. Llavors nosaltres hem recorregut aquesta sentència i mentrestant la Marta pot votar. Estem a l'espera, que ens ha dit l'abogat, que estava a punt de sortir la nova sentència. El que passa que nosaltres arribarem fins on faci falta perquè no solament la Marta, sinó totes les persones que es troben amb aquest problema, diguéssim, entre cometes, que els jutges no compleixen les normes que hi ha, doncs perquè totes aquestes persones puguin votar, perquè crec que hi ha 90.000 persones que no poden votar. Com podeu acreditar que la Marta té criteri per poder votar? Home, la Marta és una noia molt desperta i molt llesta i pot votar perfectament, està al dia de tots els partits, està al dia de tot el que passa al món. És que no cal acreditar res, em sembla a mi. El que passa que els jutges et fan unes preguntes amb molt mala idea i basant-se en aquestes preguntes diuen que la Marta, doncs la primera sentència ens va dir que no podia votar. Què els diries als jutges que fan sentències d'incapacitació? Els diria que per favor tinguin en compte que tots som persones. Tots som persones i tots tenim dret a votar i que compleixin la Convenció de l'ONU i totes les normes que ha fet la Unió Europea. Tots som persones i tots tenim dret a votar. Quantes persones incapacitades a Catalunya no poden votar? Doncs actualment ens consta que hi ha unes 4.000 persones que no han pogut votar aquestes eleccions pel motiu d'estar incapacitades. Què recomaneu a les famílies que demanin la incapacitació d'un noi o una noia amb discapacitat? Sobretot que quan vagin a veure els advocats els expliquin ben bé què volen una incapacitació parcial on estiguin especificats els termes que s'incapaciten, el tema econòmic i els temes que siguin de risc, però que no es treguin tots els drets de cop pel fet d'estar incapacitats. I què han de fer les persones que han perdut el dret a votar per recuperar-lo? Doncs sobre aquest tema d'INCAT està treballant un model que porten uns advocats que assessoren de com s'ha de fer aquest recurs perquè tornar a recuperar el dret al vot. O sigui, per tornar a fer una incapacitació que abans era genèrica de tot, que sigui pautada, com et deia abans. Llavors, qualsevol persona que estigui passant per aquest procés i que vulgui recuperar el dret al vot, que vingui a d'INCAT, que s'adreci a nosaltres i nosaltres la posarem en contacte amb aquests advocats i li explicarem com ho tenen que fer. És llarg i cara aquest procés?
A veure, tot el que té a veure amb la justícia és llarg, perquè la justícia és molt lenta, n'hi ha molts casos, n'hi ha moltes coses per fer i segurament triga. Però el CAR intentarem que sigui el mínim de CAR, que des de DINCAT buscar persones que facin aquest tema amb una mica de sensibilitat perquè no s'hi costi tants diners a les famílies. Votar és un dret fonamental. I hem vist que les persones amb discapacitat intel·lectual no estan disposades a renunciar-hi.